A Granada ja són 3 les víctimes mortals que hi ha a causa del temporal fort que afecta ahir la zona oriental d'Andalusia. Una altra persona continua desapareguda. L'aigua ha arribat en alguns casos al mig metre d'alçada, ha arrossegat tot el que ha trobat al seu pas i ha provocat molts danys materials. Màlaga i Almeria han quedat molt afectades per la tempesta que avui a la baixa ja ha arribat a Alacant, on hi ha hagut moltes inundacions. Aquí no...